Mais que tens el Leo. Ara no va fai més gran ara, eh. Igual és que ja està més curada. Oh, hola, que mona. Ja ve com. Mira com es tira. Sí, mira com es tira. Sí, que ve que l'hagi portat aquí, no? Sí, a veure, ara... Està mirant, a veure què passa aquí, on m'ho portat. Què, que no es pot fer? Aquesta gent... Hola, guapa. Porta l'aigua, tranquil·la. Descansa, ja sé que hi ha molta gent, però... Pots descansar. Mama!